Avui, tal com dèiem en el curt, és discapacitat o diversitat funcional? Això mateix. Tic-tac, tic-tac. A fondo. Una paraula, dues mirades, no? Sí, això mateix. Sí. Tu què prefereixes? Dues maneres de mirar. A mi m'agrada més diversitat funcional. Jo no considero que sigui un discapacitat. Jo tinc molt capacitat per fer moltes altres coses. La societat ens ha estipulat que tothom hem de ser d'una manera. Però, bueno, jo vaig amb una cadira de rodes, però no deixo de moure'm igual que la resta de la gent. Sí. Per exemple, en el cas dels autistes, els que es diuen neurodivergents, no? Sí, però una vegada vaig escoltar un noi, ell era... No me'n recordo, crec que era tetraplègic, i ell deia, no, jo soc discapacitat, perquè si no, és com que jo vull que es valori que he arribat fins aquí i m'ha costat més arribar fins aquí, m'ha costat més que un altre. I això per mi, o sigui, jo vull que això se'm valori. Per tant, no vull suavitzar-ho. I vaig pensar, bueno, no, o sigui, és un raonament que em va semblar... Però és que no existeix una paraula, una manera que englobi els dos conceptes, no? No, bueno, no sé si... O no ho sé, si la diversitat engloba la discapacitat. Clar. Que és el gat més mig ple o el gat mig buit, no? O sigui, el que pots fer o el que et defineix, el que pots fer o el que no pots fer. Discapacitat és com ens poden veure les administracions, per exemple, per donar-nos ajudes o per fer, saps? I és com que és més sèrio, no?, que diversitat funcional. Clar, perquè si tu et donen allò que et diuen, tens el tant per cent de discapacitat. No seria igual que dir tens el tant per cent de diversitat funcional. Això mateix. Va, perquè està mesurat així, no? Clar. Que jo trobo que és una manera de catalogar-nos, que no sé, tampoc... Clar, però... No sé com... Clar, d'alguna manera s'ha de catalogar, no? Sí. Desgraciadament, tota la vida ho hem d'etiquetar, no? Perquè sobretot a nivell... Jo ho trobo bé, cadascú que s'etiqueti com vulgui, però jo personalment el tema de discapacitat no m'agrada. Em veig menys capaç que la resta i jo no em trobo menys capaç que la resta. Necessito més ajuda que la resta, saps? Igual aquí estem com barrejant dues coses, no? Perquè una cosa és com l'administració de posar un nom, una etiqueta, no? I és així... I l'altra és... Tu parles sempre de la mirada, no? Sí. Segons quines paraules posem, la mirada és una o és una altra. Jo crec que va per aquí, no, la pel·lícula, o què? Sí, va per aquí. Clar. Sí, per mi va per aquí, saps? És com... Jo no em vull veure diferent, soc diferent a la resta, però no em vull que em cataloguin diferent. M'entens? És com que la societat ens té estipulat que tothom hem de ser d'una manera i és com que em veig degradat quan em diuen discapacitat. Digue'm que tinc una diversitat funcional, saps? Perquè no em puc moure igual que tu, però no soc menys capacitat que tu. Com dic moltes vegades, hi ha capacitats que estan molt més discapacitats que jo. Sí, això... Llavors és per això que no m'agrada el terme discapacitat, però que jo... que m'és igual que la resta de la gent, que es catalogui com vulgui, no em ficaré amb el que digui cadascun, respectaré l'opinió de cadascun, però la meva opinió és aquesta, saps? Clar. Llavors, clar, i a més és que sempre, quan tu treies el tema de l'autisme, no, ja, clar, que hi ha diversitats funcionals purament mecàniques, diguéssim, no, el que és caminar o el que... I després hi ha les intel·lectuals, no? I està com tot al mateix sac, o tot és discapacitat. Tot és discapacitat, sí. Llavors... clar, discapacitat és quan no ets capaç d'alguna, no? Clar. Quan no ets capaç d'alguna que no et deixa funcionar amb la quotidianitat, no? Llavors, quan una persona té 90 o 95 anys i no pot fer milions de coses, també és discapacitat? És que, clar, però no se li cataloga com... No, perquè és una persona gran. No, clar. Home, jo, per exemple, no tinc la capacitat d'afinar, de cap de les maneres,
I tampoc estic catalogada, estic segurament catalogada com... No. Home, a mi em suspenien gimnàs. Saps el que et vull dir? Això és la bomba! Em va quedar el gimnàs pel setembre. És que això és com repetir P3, m'entens? Però això és així. I no ets una discapacitat. I no estic discapacitat. Bueno, una mica... A veure, no saltar el Clinton igual, eh? No, jo no el salto. Escolta, jo vaig néixer... Però és veritat. No és que no sigui àgil. No, és que no és mentida. No és que no... Jo sóc antiàgil. Llavors, doncs mira. Sí. Ja. Sí. És així. Ho sento, no puc parlar. És boníssim. Però bueno. Claro. Es que es verdad. No es una anécdota. No. Es cierto. La realidad supera la ficción. Ja ho diuen. No esperava esa entrada adelante. Ja, no? Tu no sabies el que havia suspès gimnàs? No, que havia suspès gimnàs, no. No m'ho havia explicat mai. No, pues sí, entre altres coses. Sí, clar. Bueno, és que, pues el que dèiem, no? Ens anem coneixent, no? I a mesura que... Clar, vull dir que és que ja s'hi hem de posar tota la... Pues això. Toda la carrera de l'assador que diuen. Madre mía, ai, nada, no, bueno, claro. Aquí poden que sortir. ens coneguin com som. Claro, a mi em van fer fora de l'escola de música, ja que estem aquí, doncs, amb intimitat, em van fer fora de l'escola de música, van recomanar als meus pares una altra activitat perquè no hi havia manera i no només jo no afinava, sinó que tenia la capacitat de fer desafinar tots els altres. A mi em van fer fora de ballet. Que, perdona, clar, con esa agilidad y esa gracia, pero bueno, la cosa es que a nivell... Jo passava les jornades al banqueta del futbol, quan anava a jugar, anava a futbol, mai m'ha agradat el futbol, i la mare em va fer un esport, perquè en aquella època estava grassonet, i el que feia és que desgastava els tacos de les botes rascant-los a terra perquè es pensessin que jugava. Que jugaves? Que jugava més del que jugava, saps? Molt bé, Déu-n'hi-do. O sigui, jo crec que a partir d'aquest podcast, que és com el tercer o el quart, ja no me'n recordo, ja està. Aquest és el quart, ja. És el quart, eh? Reprenem. Sí. A nivell d'administració, les coses han d'estar tenir un títol i un número. Sí, és així. És molt tremendo. Ara, a nivell personal, a nivell... Humà, no? Humà. Sí, clar. Clar, és que a mi tampoc m'ha agradat mai, lo de discapacitat. Ja, perquè a més jo crec que ens n'anem molt en un moment on... Perquè no fa tant que es pot parlar. De fet, n'estem parlant ara perquè se'n parli, vull dir, perquè ara és com... Se'n parla poc. Abans estava mal vist. Abans era una desgràcia per les famílies tindre una persona. Clar, és més, amagàvem, no? O sigui, no fa tant. Estic en record. No ho puc dir. No pots dir. Això hauríem parat, talla. A mi no em diguis discapacitat. A mi digue'm pentaplègic. T'agradaria? Tampoc. Clar. Jo soc l'Armando, jo no soc ni discapacitat, ni... Soc l'Armando. Doncs aquí, claro, bueno, doncs aquest és el tema, però el que jo vull dir és que no fa tant de temps que donem visibilitat, no? El que dèiem, no? Fins fa molt poc era com que això s'amagava, com que no es coneixia. Jo, per exemple, crec que un capítol l'hem de dedicar a diferenciar entre tetraplègic, pentaplègic, paraplègic, hemiplègic, perquè la gent es fot uns lius que jo també me'ls feia, perquè al final és cert que no se'n parlava. No se'n parlava, per tant... Hi ha molts tabús al voltant d'això. Per les famílies era vergonyós. Clar. Jo me'n recordo, els meus avis són d'un poble d'Extremadura, i allà les persones amb diversitat funcional o diversitat intel·lectual els amagaven a casa i no els treien a casa. Clar, sobretot els de diversitat intel·lectual. Perquè era una vergonya per ells tindre un fill o tindre un familiar amb aquesta diversitat i que sortís al carrer, saps? I jo me'n recordo que els amagaven, això. Sí. No fa tampoc bastant temps, saps? No tant, no? I la gent, doncs, amb malformacions... Sí, clar. No? Que estaven exhibides, no? Segons quin espectacle, es passin i vean. I llavors dius, hosti, tremendo. Bueno, sortir de la norma... moltes vegades és un estigma, és horrorós. Però clar, també diem quina és la norma, perquè aquesta és una altra. Bueno, la norma... La norma què és? És la que ens han imposat.
Sí, és el que culturalment... Jo crec que és com què, la majoria... És que no... Sí, la majoria. Sí, és la majoria, jo crec que també. Clar. Igual és la majoria. Sí. Crec, La majoria de gent camina. Crec que això és el que està acceptat com a norma, o com a normal, no? No és que jo pensi que hagi de ser així, però crec que és el que està acceptant, no? Normal, doncs, què és normal? El que fa la majoria. Però per sort estem canviant la visió. Però no només amb el tema de la discapacitat, amb el tema de la sexualitat, sí, no, clar, amb tot, amb moltes coses, sí. La societat s'està obrint moltíssim. Sí. I llavors també és bo, igual, que en uns aspectes respectem, no? Respectem a la gent, jo crec que amb aquesta situació hauríem de continuar respectant igual, no? Si discapacitat no sona bé i la persona es pot sentir malament quan li dius o es sent invadida, busquem un altre terme, o no cal posar un terme, és una persona. Són persones igual que la resta, m'entens o no? Sí, a més, ara em recorda com el primer episodi, si algú té un dubte... Que pregunti. Que pregunti, sí. I sense por, no? Perquè tu ets una persona. Sí. I llavors, estàs disposat a respondre sempre que et pregunti amb normalitat, amb respecte. Bueno, és que al final és això, no? Quan ell deia el respecte, jo crec que és l'única cosa que no és negociable amb tota la vida, no només o sigui, amb tot. El que no hauria de ser negociable és el respecte. Llavors jo crec que mentre les persones ens tinguem el mateix respecte, avancem en bona direcció. Jo crec que sí. Jo crec, I que es faci amb bona intenció el que es faci. Bueno, això ja seria l'hòstia, no? I tu creus, Armando, que qualsevol altra persona en situació com la teva o similar també estan oberts a respondre i a... Bueno, tothom està obert a parlar, perquè quan parlo amb la gent, jo no trobo que tinguem tabús entre nosaltres, però sí que cadascun, hi ha gent que li és més igual que li tinguin discapacitats, altres que prefereixen que sigui una diversitat funcional, igual que les associacions també. Hi ha associacions que accepten més el terme diversitat funcional i en canvi altres parlen de discapacitat, o sigui que estem dins d'una societat que hem de respectar la mirada de cadascun, però també hem de saber el que diem, preguntar, saps? Preguntar, si tu no et sents bé, jo què sé, a mi no m'agrada que em diguin el discapacitat, no? Doncs l'Armando, com m'heu conegut tota la vida al poble, l'Armando el del taller amb l'Armando amb Folgado, saps? I perquè ha de ser l'Armando el discapacitat. Hòstia, continuo sent la mateixa persona que abans, m'entens o no? La gent em coneix per l'Armando Folgado, no? No per l'Armando el que va amb la cadira de rodes. No sé com. Clar, jo m'imagino que també respecte al que tu deies, no, Àngel, jo crec que cada persona és un món. Hi haurà gent també que estarà oberta que li preguntin, hi haurà gent que dirà, mira, a mi no m'atabalis, saps? No, perquè al final també, no, com diem sempre i hem dit també en alguna ocasió, vull dir, cada persona és un món, no? I també m'imagino que cada persona està com en un moment diferent del seu procés, doncs, del que sigui, Aquí li has donat, també. Claro, perquè jo sempre dic, vale, l'Armando que decideix fer un podcast no és, o sigui, poder fa 4 anys enrere. Claro, i fa 10 anys igual t'haguessis dit a prendre pel sac un podcast, no m'atabaleu, no? 10 anys enrere, si no hagués conegut a l'Albert, potser hagués demanat una eutanàsia. M'entens o no? Llavors, cadascun en cada moment, però això ens passa a tots també. Sí, ens passa a tots, ara t'anava a dir. I llavors també em recorda, reprenent el fil cap a la gent que no tenim aquesta diversitat funcional, a mi tampoc m'agrada que em diguin, tu què ets, Àngels? Llavors la gent normalment diu, jo soc arquitecte, o jo soc... No, jo no soc la meva professió, jo soc l'Àngels. Jo soc una persona. No, soc una persona. Això mateix. No em defineix ni la meva professió, ni la teva discapacitat. Exacte. No, clar. Llavors, això és un punt comú, no? Sí, clar, és que en realitat, si ens posem a pensar, hi ha moltíssims punts comuns, no? Perquè al final, que són persones, sí, claro. És allò que dèiem, no? Algú amb 90 anys que té una mobilitat més reduïda o se li suposa
no és una persona discapacitada, És una persona gran. clar, Sí. però que no és sinònim de malaltia tampoc. tenim Vull dir, és que al assumit- final... I tenim assumit que aquella persona, o que nosaltres mateixos, conforme anem fent grans, cada vegada tenim més problemes de mobilitat, ens fa Exacte. més difícil Clar. fer les coses, però d'això no ens cataloga. Són persones grans, ja està. No? És Clar. la Nuna, és Sí, sí. l'Àngels, és l'Armando, que s'han Sí. fet grans, i això ve doncs, amb l'edat i ja està, i amb la condició de cada persona. Però Clar, diguéssim no que els cataloguem. Les teves No. capacitats cognitives, intel·lectuals, no només estan intactes, sinó que potser estan fent més ebullició que mai, no? Hi havia en Colomer, te'n recordes? En Colomer, que treballava amb nosaltres, No. era planxista, era el senyor que em va ensenyar a mi, Ah. el meu mestre. Després va vindre en Joan, aquell home, em deia, jo tinc 63 o 64 anys, en aquella època, quan treballàvem junts, estava a punt de jubilar-se i em deia, jo estic amb un rascacels, estic amb el pis 63. Tu tens 17 anys, estàs amb el pis 17. El que jo veig des del pis 63 i em feia amb la mà com a l'horitzó, saps? Clar. El que jo veig amb 63 anys. Des del pis 63 no ho veus tu, des del 17. O sigui que perdem unes capacitats, però tenim. Però en guanyem unes altres. Guanyem unes Ah, altres. sí. No, evidentment. I també val a dir, també recollir una mica el que dèiem abans, no? Que abans i aquesta diferència, ara també vivim en un món tecnològic on ens ajuda a que aquestes diferències de capacitats, a vegades, no? Sí. Perquè és el que dèiem abans, no? Que dèiem, ostres, quan amb l'Armando sortim a passeig, pot anar més ràpid que jo. Hombre, Per tant, clar, tota la tecnologia, en aquest cas, ens acosta bastant. sí, la tecnologia... i també- Estic més capacitat que vosaltres. Ja lo creo. Home, no, entre I no això només i el- això, i el mouse. i l'època que vivim, on tot té lloc i tot és visible, Sí, això clar. també pot ser visible, Sí, i ho i és, tant, ho és, o, ho és. ho hauria de ser. Sí, no, Ho hem de no, normalitzar. I tenim I això, tenim l'oportunitat de fer un podcast casero, però el fem, Sí, home, i tant. i que doni veu a molta gent. Vull dir, que tenim aquestes eines Sí. que fa 30 anys no hi havia. No, Fa només 30 anys. Que la societat està oberta a això, a molt el reconeixement de tota mena de diversitats a tot. Sí, clar, això també fa que ens acostem entre les persones, no? També, perquè també el que jo m'imagino, doncs el que dèiem, no? Els diferents moments, el moment en què dius, per què a mi, evidentment, però després el moment en què dius, és que no estic sol, Ahí està. Sí, sí. perquè, no? Que tens recolzament i que pots tirar Clar. endavant. El que has d'acceptar l'ajuda, has de saber acceptar ajudes i avui el que dèiem abans, la gent que està al teu volt també ho accepta d'una altra Clar. manera. Llavors Sí. també tot ajuda a que tot vagi molt millor, saps? Que la teva Sí. vida també dins de la mobilitat reduïda que tenim se'ls faci molt més fàcil. Home, Sí. la cadira que tu tens ara, quants anys fa que és disponible? Jo no crec que faci molt de temps. No crec, És que no? fa 10 anys que poden Com a molt, no? Que Clar, és així sí, que que encara- puguis, Encara estem en una bona època tecnològicament, el que deies, Sí, clar. o el d'Àurex també. Però és que O sigui, anar- això serà un altre capítol, m'imagino, no? No, clar. Vull dir que les tecnologies es poden aprofitar. Home, és el que ens ajuda també, les accessibilitats dels pobles, Clar, tot el que estem evidentment. fent per moure perquè tot sigui molt més fàcil per tothom. Llavors, per poc que vulguis, doncs, ens iguala a tots, no? Sí. És una manera d'igualar-nos a tots, Sí. perquè tots tinguem les mateixes oportunitats. Claro, i de fet ens agafar consciència, perquè ja no és només, o sigui, és des de, doncs això també, no? Des de la ignorància, la de coses doncs, que podem estar fent i en el moment en què posem consciència, no? Com la mirada ens canvia. Clar, perquè a vegades són La mirades que no són percepció. malintencionades, o la No. percepció, senzillament no tenies oberta aquesta porta, no? Això ja ho havíem dit, és que Sí. tampoc normalment tu no vas pel carrer i et trobes persones com l'Armando. No és lo normal, no és lo habitual. Clar, però... Llavors pot ser curiositat, Clar. pot ser
susto. Sí, tampoc ho vèiem tant abans, no? No. Clar, ara hi ha una tecnologia, vull dir, l'Armando pot sortir. Sí, Pot sortir a casa, pot sortir sol, pot moure la seva cadira... però bueno, que les reaccions de la gent, pues sí, Sí, no, clar. no hi ha un hàbit de... No. Pues no. és com... Tornem a lo mateix, però és com veure donar-se un petó dos nois o dues noies. Sí, També. clar, és que Ve aquí ser una també... cosa semblant, no? Exacte, I abans sí. no es veia tampoc això. No. I ara ho estem normalitzant, pues això ve ser el mateix, no? Claro, Una persona amb sí. una cadira de rodes o un tetraplègic com jo, un respirador, una persona mela que pugui sortir al carrer amb dignitat i tranquil·litat, de que ningú, saps, el mirarà malament, no? Pues, Clar. això A l'Armando pita. que rebento. Vol dir alguna cosa. Cuidado, que sí, puede, ¿no? Sí, te van a ver. Luego lo pero- corto. Pues, Clar. A fondo.